Bones tardes, són les 4 de Sort Baixa. Estem esperant per començar els Correllengos, que aquest any està dedicat a la Rosa Bueno, que va ser una gran activista, una dona que va lluitar pel benestar dels veïns, pel folclore, per la llengua. Això mateix. Bones tardes, Jacqueline. Bones tardes. Sabem que tu tenies una gran relació amb la Rosa Bueno. Si mos pots explicar una miqueta la teva relació amb ella i tot el que va fer en favor de les veles. La veritat és que la Rosa va ser molt lluitadora, amb una força de voluntat que fora de lo comú. Sempre va estar al nostre costat quan, a totes les nostres reivindicacions per millorar el barri. Ella defensava la cultura popular, la música tradicional, les gloses, evidentment els correllengos, sempre ha estat en tots els correllengos. Tu creus que se l'entendien que rendir més honors des que se'ls han atribuït fins ara? Jo el que me sap molt de greu és com a amiga que jo era amb ella, és que els honors que li fan ara no li fessin quan ella encara era amb nosaltres. Bona tarda, sóc en Sergi Casanyes de Barri TV i estem a la plaça de Cerveres, on dintre d'un moment sortirà una de les dues branques del Correllengo. Estem amb Isabel Rodríguez, que és la presidenta de l'Associació de les Veles. I bé, vull demanar, me podries dir el que és el Correllengo? El Correllengo és una manera de fer públic el compromís de tots i totes amb la nostra llengua, la llengua catalana. Fins aquí la sortida del Correllengo 2010, concretament de la columna de la Rosa Bueno, i fins una altra. Sergi Casanyes, Barri TV.